Muchísimas gracias. Ser acogido aquí en este ayuntamiento y poder representar al Partido de los Socialistas y hacer la actividad que corresponde como regidor, con la lealtad que corresponde. Gràcies. Bé, jo també voldria dir unes paraules, ara que han pres l'acte de regidor i que han jurat el càrrec. Com a màxima autoritat de la Comtal Vila de Ripoll, em veig en l'obligació de recordar-los que cap de vostès dos ha estat escollit democràticament a les urnes pels ripollesos i que, per tant, en aquesta sala de plens no representen els votants de cap llista electoral, sinó vostès mateixos i prou. Amb absoluta deslleialtat i traïdoria han trepitjat la feina i trajectòria de dos regidors que sí que van ser votats pels ripollesos i s'han venut a la cúpula autoritària que els va obligar a cessar per interessos privats i partidistes. En termes sindicalistes, món que vostès em consta que coneixen bé, això té un nom: esquirols. I faig un incís també perquè el nou regidor s'ha manifestat en la seva intervenció en la llengua castellana. Per respecte institucional a l'Ajuntament que representem i a la nació que servim, li recordo que la llengua natural i pròpia del Principat de Catalunya és el català. Si no en té coneixement, li faig saber que encara queden places lliures a l'Escola d'Adults de Ripoll. Si volen sortint, li puc fer lliurament d'un formulari d'inscripció. No entenc que el PSC, partit que pretesament defensa el català a les institucions, de fet no he sentit mai cap diputat en seu parlamentària fer cap intervenció en castellà, hagi considerat convenient introduir amb calçador dins l'Ajuntament un regidor que no és ni viu a Ripoll i que no parla la llengua catalana en el desenvolupament del seu càrrec públic. A parer meu, inaudit.